L'Acadèmia Internacional de Música de Solsona ha omplert per primera vegada de música la seu de Manresa. En el marc de la capitalitat cultural catalana que ostenta la ciutat, l'acadèmia va oferir un concert únic de professors i alumnes. L'altar major de la seu va acollir durant una hora i poc més un programa musical que va comptar amb la presència d'importants músics com l'organista Johannes Jeffert, les violinistes Simons Gargen i Anna Blackmore i Hillel Zori, el violoncel, a més de 24 estudiants de l'acadèmia, una combinació que l'organista Jeffert valorava molt positivament. And altogether, I think in this wonderful building, this is a great, great event for musicians to perform in a place like this. The standard of young players nowadays who are practicing seriously and wanting to enter a career, this is amazing. They are wonderful and they are certainly doing so well that teachers have so much interest in being with them and helping them a step more to go. El concert estava conformat principalment per un programa de música sacra. El primer tema de Mozart fou Kirchensonaten per a dos violins, violoncel i orgue, seguit del solo de violí Fantasia per a violí sol, de Telemann, interpretat per Simon. Després, Jeffert, considerat un mestre de la improvisació i un dels millors organistes, va reproduir Preludi i Fuga, una peça que va omplir la gran basílica de la seu del so del seu orgue. Van tancar el concert el tema Arioso i Rondo Patético per violí i orgue i el clàssic de Vivaldi, Primavera de les Quatre Estacions. En aquest cas ja van pujar a l'altar els 24 alumnes de l'acadèmia que han tingut l'oportunitat de tocar en aquesta ocasió acompanyats dels seus professors. I ho han fet després de molts dies de feina, asseguraven els joves abans d'entrar. Són uns dies superintensos, que no parem en tot el dia i l'ambient fa molt, coneixes a gent molt nova, o sigui, gent nova i que el nivell és molt bo i estàs tot el dia estudiant i no es fa pesat, saps? Perquè com que tothom està igual, doncs, no sé, és molt amè. L'AIMS Festival és un cicle de concerts que organitza actuacions de solistes de les principals orquestres i òperes d'arreu del món i catedràtics d'alguns de les escoles superiors de música de primer nivell internacional. L'organitza l'Acadèmia Internacional de Música de Solsona, que ha passat dels 27 alumnes el 2002 als 95 en aquesta 17a edició, una xifra que el constata com un projecte consolidat i d'èxit, en paraules del seu director. Alumnes d'arreu del món, de 24 països diferents, de tots els continents. Això són números. Molt més important per a mi és la qualitat dels alumnes, dels joves talents que venen aquí. AIMS s'ha consolidat en primer lloc com una de les acadèmies internacionals de música d'estiu de primeríssima línia i de prestigi a nivell europeu i a nivell internacional. Perquè els alumnes que venen són grans talents, talents extraordinaris. Any en darrere any el nivell puja, els alumnes es fan més joves a més, i per tant el festival és un festival del talent jove i de l'altíssim nivell. Els concerts del festival segueixen els propers dies. Avui mateix, dilluns, Almacelles i Solsona n'acolliran un, mentre que dimarts serà el torn d'Olius a l'església de Sant Esteve. La resta de concerts es poden consultar a la pàgina web de l'Acadèmia. El festival s'allargarà fins al proper diumenge 19 d'agost amb un concert de cloenda al Teatre Comarcal de Solsona.